Anem a parlar amb Samira, no? Samira, la directora de l'IES Conselleria. Hola, bona vesprada. M'escoltes? Hola, sí, Samira. Moltes gràcies per atendre'ns a Radio Vaga. Ens escoltes? Sí. Ah, perfecte, molt bé. Bé, et volíem preguntar un poc per la reunió que va haver ahir amb els equips directius, en què, bé, no recordo exactament la xifra, però eren més de 2 milers de membres d'equips directius que es vau reunir a Picanya per parlar de la situació i de possibles mesures que es podien prendre des dels equips directius com a mesures de pressió, i entre les que es contemplava la dimissió en bloc dels equips directius. Ens pots explicar un poc com va anar l'assemblea i què es va comentar? Sí, correcte. Doncs n'hi havia una convocatòria per anar a les 12 del matí a aquells equips directius que volgueren, i varen anar presencial aproximadament unes 500 persones i unes 1.000 persones estaven connectades online. L'organització va estar molt bé. Hem d'agrair a l'IES de Picanya i a l'Ajuntament de Picanya el seu esforç, i de fet es va quedar gens fora perquè no cabia. Varen tindre que ficar cadires a el que era l'escenari per a que tots els directors i directores pogueren estar presents. I al principi va ser com un fòrum, una hora, va ser molt bonic en el sentit que estaven representades, com n'hi havia tants equips directius, estaven representades totes les etapes educatives, des de les escoles d'infantil, primària, secundària, FP també n'hi havia, conservatoris, escoles de persones adultes i escoles de llengües, escoles oficials de llengües. I vàrem exposar... Hola? L'hem perduda, crec. Sí, l'hem perdut. Anem a recuperar en un moment la connexió. Sí, un poc el que ens posava en relleus el pensament comú, no?, que tenien aquestes directives de reunir-se ahir, estar totes juntes i prendre una decisió que pot ser clau en una negociació enquistada com és que està, perquè tenim en el Telegram notícies que han dit que o signeu, no, Fabiana? Exacte, sí, és un poc la carta que necessitem. Hola, aquesta carta. m'escoltes? Sí, Samara? Sí, Samira? Sí. Perdona. Sí, com Sembla estàs? que Soc s'ha Ivan. tallat, no? sí, s'havia tallat. Sí, s'ha tallat, estaves parlant en Raimon abans. Bé, el que ens explicaves, jo volia preguntar-te un poc, les primeres xifres que han eixit és que n'hi ha 251 equips directius disposats a dimitir. Ens estan arribant informacions que ens falten per contrastar de la Pobla de Farnals, que han dimitit. El José María Oltra de Montcada també han dimitit. En Massamagrell han dimitit. Tu tens, com a directora de l'IES Conselleria, informacions d'algun centre que ja hagin pres aquesta decisió, o són només rumors o falten per confirmar? Si ens podries arrojar un poc de llum. Aquesta informació la té el grup d'equips directius crítics. D'acord. Perquè s'estan omplint omplis les teues dades i dius les teues circumstàncies, si estàs pensant-ho, si ja ho has decidit, si ho vas a valorar, etc. I les dades correctes, que jo no m'atrevisc a donar, les tenen ells. D'acord. Però en el que va ser l'assemblea sí que es va acordar. El que volia els equips directius és que s'arribara a una negociació i que s'escoltara les demandes que estaven posant damunt la taula els sindicats i que ja se sentaren a negociar. I en cas de que el dilluns no s'arribara a ningun acord, ja se prendrien les mesures de dimissió. D'acord, dilluns. Dilluns. Sí. És que molta gent pensava que era avui. Clar, estava un poc Algunes informacions deien que anaven a dimitir ja avui. Per tant, en la reunió se posava de data dilluns. O sigui, nosaltres el que volem és que negocien. I si dilluns no arribaven a un acord, se començaria a adoptar mesures com les dimissions en blocs. Perquè s'han adoptat unes altres mesures. Demà se va a deixar una caixa en paperassa de tots els centres que vulguin enviar a lo que és el grup
de l'Assemblea sobre les carències i mancances de cada centre i les deixaran en la porta de conselleria com a representació de les carències i deficiències de cada centre. Això era una de les mesures que se portaran davant demà. Sí. I dijous es pretén ja, qui vulgui, dimitir en bloc. D'acord. I a partir d'aquesta dimissió, els inspectors, com funcionen? Poden posar dificultats? Com és aquest procés de llançar una dimissió i a continuació què passa? Bueno, en principi, per a fer una dimissió correctament, has d'informar al teu claustre i també al Consell Escolar. És a dir, claustre extraordinari. Exacte, el Consell Escolar Extraordinari, 48 hores d'antelació. Has de fer-ho correctament, Sí, d'acord. anunciar-ho a tots els membres de la comunitat educativa i ja després se fa un registre únic i s'envia a la inspecció. I ja des d'ahí l'inspector o inspectora pot acceptar-ho o no. Això, ahir anàvem a anar, perquè ahir estàvem parlant nosaltres. Se pot denegar una dimissió per part dels inspectors? Sí, se pot negar. I hola, soc Pepe. Què condicions poden donar inspecció per a denegar? Això jo ja no ho sé. Jo tenia entès que si no havia una candidatura alternativa podien denegar una dimissió, però això ja és més desinformació que una altra cosa, però no... Claro, son més rumors, ¿no? Falta de motivació també, falta de personal que puga dur endavant un centre. Podrien denegar-lo per considerar-lo perquè n'hi ha una utilització política? Pregunta. No deurien. No deurien, veritat? Vale. Jo espero que no. Clar. Perdó, que no te volia tallar. Dis-me. No, que és una decisió de la inspecció i ells tindran instruccions per a fer el que consideren convenient. Clar. I una pregunta més. A banda del mecanisme de les dimissions en bloc per part de les direccions, mos queda alguna altra mesura de pressió que poden fer la resta dels docents per a pujar la pressió contra la conselleria? Jo crec que com a docents no, però que caldria que les famílies haguerin intervingut més. Que les famílies hagueren d'intervindre més. Com? Què proposaries? Bueno, pues que s'hagueren manifestat i hagueren mostrat o participat en la manifestació de divendres o hagueren exposat les seues necessitats, el seu recolzament a la comunitat docent d'una manera més expressa, perquè jo com a directora sí que les he rebut, perquè tenim una bústia de reclamacions i queixes i els hem redirigit cap a la conselleria, però seria necessari més recolzament de les famílies. I nosaltres, com a docents, jo crec que ho hem fet tot el que he pogut. Jo crec que estem treballant des de fa molts anys en condicions molt difícils, molt roïnes, i jo crec que s'ha fet tot el que s'ha pogut i més. Ara és el moment de negociar i que les dues parts arriben a un acord. Molt bé. Bé, Samira, moltes gràcies per haver-nos atès. Desitgem això, molt d'ànim i seguir en aquesta lluita i estem en contacte, ens veiem als carrers. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres per fer difusió, per donar informació i estem així per al que necessiteu. Gràcies.